El 8 de març serveix per recordar la lluita de les dones en l'avenç dels seus drets. Podríem recordar grans figures de la història de la revolució per a l'emancipació de la dona, com Rosa Luxemburg, Emma Goldman o Federica Montseny, però no. Avui volem recordar les heroïnes quotidianes, aquelles que trobem en els nostres carrers diàriament. Dones que podrien ser la nostra mare, àvia, filla, companya, amiga, i que treballen com infermeres, metgesses, investigadores, treballadores de la llar, dones de la neteja, carnisseres, peixateres i un llarg, etc. A totes aquelles que s'aixequen ben aviat per preparar la botiga amb els seus productes per a ser venuts. També les que estan a quilòmetres de distància de la seva família i que han vingut a cuidar dels nostres mentre nosaltres sortim a treballar. A totes aquelles que eduquen els nostres fills i filles i que quan arriben a casa encara tenen temps per educar els seus. A les que es dediquen a netejar, les que cuiden, les que ens curen, les que ens ensenyen, les que ens alimenten. Dones que han estat al peu del canó durant la pandèmia del Covid-19, que han sustentat la vida i les cures més elementals. A totes elles els hi volem fer aquest reconeixement. I ara més que mai, la lluita ha de continuar. Si no puc ballar, no és la meva revolució. La forma más común de renunciar al poder es pensando que no lo tenemos. No deseo que las mujeres tengan más poder que los hombres, sino que tengan más poder sobre sí mismas. Cap dona té un orgasme abrillantant el sol de la cuina. Considero que el meu cos és un instrument, no un adorn. A l'atzar agraeixo tres dons, haver nascut dona, de classe baixa i nació oprimida, i el tèrbol atzur de ser tres voltes rebel. No es neix dona, s'arriba a ser-ho. No hi ha barrera, pany ni forrellat que puguis imposar la llibertat de la meva ment. Qui no es mou no sent les cadenes. Ens adonem de la importància de la nostra veu quan som silenciades. Si el feminisme no fos tan potent, la gent no s'esforçaria en menysprear-lo. L'acte més valent de tots és pensar per tu mateixa. Mai s'ha de gatejar quan es té l'impuls de volar. La qüestió no és qui no em deixarà, sinó qui m'aturarà. No estic acceptant les coses que no puc canviar, estic canviant les coses que no puc acceptar. El teu cos és teu per a protegir-lo i gaudir-lo. Crec que les tasques domèstiques són més estressants que anar a la caça. Peus, perquè us necessito si tinc ales per volar. Tenim l'alegria de viure, tenim la sort de ser aquí. Volem arribar més enllà, sabem que no serà fàcil camí. Reservem totes les forces perquè quan el dia arribi tinguem les armes preparades i esmolades per lluitar. Els collons. Hey! Tenim la sort de ser valentes, tenim les mans, tenim els pits. Volem que per tot lloc ressoni el que ha sigut sempre el nostre crit. I reservem l'afany de riure perquè el plor no ens entristeixi. Tinguem les armes preparades i esmolades per lluitar. Els collons.
El 8 de març és un dia de reivindicació, però també de reafirmació, de les dones valentes que lluiten i treballen a diari contra les desigualtats de gènere i la precarització, però també de totes les persones, siguin del gènere que siguin, i les administracions per contribuir a crear un món millor, més just i solidari. Des del Centre Violeta, l'Ajuntament de Cubelles posa a disposició de totes les dones de la vila eines i recursos per seguir avançant cap a la igualtat plena i fer visible una lluita que ens interpel·la a totes i tots. Malgrat la pandèmia, que afecta especialment les dones, seguim celebrant el Dia Internacional de la Dona i homenatjant les dones de Cubelles, les dones de tot el món, les dones d'ahir, les dones d'avui i les de demà. I com van dir l'escriptora Simone de Beauvoir, el feminisme és una forma de viure individualment i de lluitar col·lectivament. No ho oblidis, Cubelles té nom de dona. El feminisme, com la política, si no la fas, te la fan. Contra la desigualtat de gènere, activa't, mobilitza't, reivindica't. Aquest 8 de març i cada dia de l'any, uneix-te a l'Ajuntament de Cubelles. Juntes ho podrem tot. Los collons.